映画まさか。江川卓よ。あの江川だ。あったったごめんよ。おたく本当に江川卓さんかい。そうですよ。証拠はほら。本物だ。おい待ってくれドーム君。ドーム追ってる。そうか、ドームのやつが何か江川さんに悪さしたに違えねえんだ。あんたやろう。来るドーム。なんやお馬さん。あの江川卓がドームを追っかけてるって。何やって。ひき肉勝手にひき肉や。いらっしゃい。本日は大根が安いずら。なんだ。神戸屋さん、火事か喧嘩か。江川はんかどうもタコ殴りにするんやって。あの野郎よっぽど悪いことしたずらな。江川はんか江川、おい、江川だよ。すごいなもおいみんなその子供を捕まえてくれ。江川さん、この子供か。中あたりに腹にくわたり黒。坊主だ。おやめ。どんな荒さした君逃げ、こっぽろい、再戦だろうか。横断は顔投げにしてくれよ。それはお互い様だろ。おう、元気のいいボーイね。ヘラヘラ笑ってると今年も優勝できないぜ。ドームのやつそうそうたる連中に向かったんで偉そうな口切っちまってな。この度胸の良さはピッチャー向きですね。だから巨人軍に入れようと思ってね。このガキを。江川は引退してもジョークばっかりね。いや本気だよ。ピッチャーとして入団させるんだ。誰が入るもんか。リーダージャイアンツなんか大嫌いだ。ハムサンドを一つにフルーツサンドを一つですね。480円になります。毎度。ありがとうございます。母ちゃん腹減ったよ。死にそうだよ。早く飯にしてくれ。まだまだ。これからお客さん来るかもしれないから。もう来やしないよ。そんなこと。ドームの言う通り、もう店を閉めましょうか。ほら見る。ビールいただきまーす。ドームちゃんと噛んで食べなさい。噛んだハメよ。そういえばドームったら今日は江川さんと大喧嘩したんだって。そしたらドーム、ジャイアンツなんか大嫌いだって啖呵切ったって言うのよ。嫌いなものは嫌いだってどこが悪いんだよ。ねえお母さん。何あかね。お父さんジャイアンツに入ったのは江川さんより1年後なんでしょ。ええ。お父さんノンプロにいたから年は上だけども仲が良くて。お父さんがジャイアンツにいたのにそのジャイアンツが大嫌いだなんて。うるさいな。ご飯食べる時ぐらいペラペラ喋るのやめろよ。何よペラペラなんて。あかね、おやめなさい。怒られた。ドームもそういう態度はよくありませんよ。しけ。ドーム、早く寝なさい。あと少し。あと少しって。ドーム、わかったよ。まだ起きてるのかしら。新庄第3球ナックルだ。空振り三振。7回表も3人とも三振に切って取りました。いやそれにしてもルーキー新庄夢と初登板からカーブ、フォーク、ナックル、シュート、評判通り七色の変化球を操って三振の山を築いております。あっと8回まで新庄夢と完全試合だ。それも全てのバッターを3球三振で打ち取っております。
しかし右腕をぐるぐる回すことが多くなりましたね。初回から変化球で押しまくってるんですから肩が痛いのかもしれませんね。それにしても今年こそ日本一をと燃える長島巨人軍にとって新庄夢人のこの活躍は大きいですよ。さあ9回も新庄夢人変化球の連投だ。肩をぐるぐる回す回数も増えてきた。新庄右肩がかなり痛そうです。 2,3 球遊ぶといいんですが、81球完全試合という大記録がかかっている以上そういうことはしないでしょう。巨人ベンチとしてもそんなサインは出さないはずです。ここで新庄夢人にそれこそ夢の大記録を達成させチームに弾みをつけて一気に優勝へと結びつけたいですからね。さあ新庄モーションに入った。父ちゃん。9回表早くも2アウトで2ストライクノーボール。さあ大変なことになりました。1人3球ずつで対峙して1回に9球、それが9回で九九81球で完全試合という大リーグ史上にもかつてなかった大記録をルーキー新庄夢と達成できるでしょうか。八重樫最後の意地を見せるか。新庄肩の痛みを抑えて投げ切るか。新庄投げた。運命の一球はカーブかフォークか、それともナックルだ。大記録達成であります。Senyors, quina pallissa! Sembla ben bé que els Giants hagin guanyat la Lliga. Ha eliminat tots els batedors en només 81 llançaments, una cosa que no havia fet mai ningú. Això d'avui no té precedents, és el somni de tots els llançadors. Què diu aquest que no té precedents? Que és el somni de tots els llançadors? Akiko Saito. Aquí. Aquestes són les d'en Don Shinjo. Aquí. T'hi has d'esforçar més. Sí. Mare meva, quines notes. No em puc pas presentar a casa amb això. Però què dius? Si ja hi deuen estar acostumats. I si sempre s'ho espera, riguem-nos-en tots. Està bé, avui comencen les vacances. Ei, Dom, què vols, Tori? Aquesta tarda anem tota la colla al parc d'atraccions. No t'agradaria pas venir amb nosaltres? Va, sí. Al parc d'atraccions? Ei, Dom! Eh? Que vens a jugar a beisbol? No, jo no hi jugo mai a beisbol. Per què no? Abans que et passaves el dia jugant-hi. És un poruc. S'estima més estar amb les nenes que venir a jugar a beisbol amb nosaltres. No és veritat. Et vinc a buscar perquè juguis amb nosaltres, Tom. No hi insisteixi, no em convencerà. Espera't, Tom. Abans m'has promès que escoltaries el que t'haig d'explicar. Hem quedat així. Suposo que no té pressa. Aquesta última sí que ha sigut divertida. Gràcies per convidar-nos a pujar tot arreu, senyor. No li diguis senyor, es diu Suguru Egawa. Sabeu on podem pujar ara? A la muntanya russa. Vinga, som-hi! I no em pensava pas que vingués amb tanta canalla. Què coi? De totes maneres, passaré factura al club. Dius que no pots veure els Giants. Fins a cert punt pot ser comprensible. Però el que no acabo d'entendre és que tampoc no puguis veure el beisbol com a esport. El teu pare va prometre que cinquè fitxaries pels Giants. D'això no en sabia res, jo. No diguis mentides. Sé que el beisbol i l'equip dels Giants van acabar amb la vida del meu pare. Què? Per això no puc veure ni els Giants ni el beisbol. I a més no penso fitxar mai pels Giants encara que m'hagi de morir. No ho diguis, això!
Aquestes bestieses no estan fetes per mi. Vull que ho tinguis present, això. En Yumeto Shinjo, el teu pare, no el van matar els Giants. Sí que el van matar els Giants. Per què ho diu? Perquè estic convençut que es va trencar l'espatlla i es va morir per aconseguir el rècord de fer un partit perfecte de 81 llançaments. T'equivoques, Dom. No m'equivoco. Me l'he mirada un munt de vegades la cinta de vídeo d'aquell partit després que el meu pare es va morir. I estic convençut que no va dir que tenia mal a l'espatlla per poder continuar llançant. Això que dius és... Aleshores, tots els entrenaments tan durs que et feia el teu pare des que eres ben petit, què signifiquen per tu? De ben menut ja et feia entrenar, tant si feia sol com si plovia, tant si feia vent com si nevava. Què? Te'n recordes ara de tot allò? La quantitat d'hores que hi vas dedicar? I tant, me'n recordaré sempre. I a més, vostè ja ho sap que el meu somni era ser llançador dels Giants. Me'n recordo perfectament d'aquell dia. Què fas, Shinjo? Ets tu, Suguru. Què fas, que li fas llançar Knuckle? Sí, i aprofitant que ets aquí, per què no n'hi ensenyes tu? Això és ridícul. Com a jugador professional saps perfectament que els nens no han de començar a llançar efectes fins que no tenen l'espatlla ben formada. Se'ls pot fer malbé. Sí, i per això li faig practicar el Knuckle, que és el llançament menys perillós. Ja ho sé, però no deixa de ser un efecte. Que no ho veus, que no el faig pas llançar des de la distància normal? Tant se val, des d'on ho facis llançar, és una bestiesa. No és cap bestiesa. Abans del que et penses, en Dom llançarà pels Giants al Tokyo Dome. Aquest llançament es diu el miratge de neu espacial del Dome. Després d'allò van començar els entrenaments secrets. Te'n recordes? Per què deuen ser la xarxa i els ventiladors? Per què coi el deu voler tot aquest muntatge? És increïble. És un llançament de canvi molt estrany, però només és una variant del Knuckle. Què vol? Fer passar aquest llançament tan irregular per aquest forat tan petit? Eren molt durs aquells entrenaments per un nen de la teva edat, però tu no vas abaixar mai la guàrdia. T'haig de confessar que em vas impressionar molt. Papa! Shinjo! El més important en aquest exercici és el moviment de cadena. Molt bé. Molt bé. Ho fas molt bé. Continua així. Molt bé. El 1988 van acabar la construcció del Tokyo Dome i el teu pare s'afanyava a perfeccionar el teu llançament del miratge de neu espacial del Dome. Fixa-t'hi bé, Dom. Així es llança el miratge de neu! Increïble. Com pot ser que hagi fet aquest efecte? El llançament del miratge de neu espacial del Dome ja és una realitat. T'hi has fixat? I tant que m'hi he fixat. Ara provaré de fer-lo jo. El que haig de fer és provar de llançar un Knuckle que comenci a caure a mig trajecte entre el monticle i el home i fer que la pilota passi pel punt de la meitat del trajecte on he apuntat. Perfecte. Ja el domines. Ja el domines! Ah, ho he aconseguit, papa!
Shinjo! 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 El teu pare va fer tot el que va poder per ensenyar-te a llançar el miratge de neu especial del Dom. Que bé que m'ho he passat, però la millor atracció per això ha estat la muntanya russa de Bon Tros. Vols dir? Vull que quedi una cosa ben clara. Encara que vingui a casa a parlar amb la meva mare, no penso fitxar pels Giants. Què hi voldrà, senyor? Oh, senyor Gawa! Quant de temps, senyor Gawa? Benvingut a casa nostra. He vingut a parlar d'una cosa. Esclar. Veig que han canviat la fotografia de la paret. Sí. Abans hi tenien aquella del seu marit amb l'uniforme. Sí, la vaig canviar jo, que hi té alguna pega, potser. Sí, el teu pare es mereix que el recordeu amb l'uniforme posat. S'ho va guanyar a pols. No és cosa seva. Mama! Aquesta fotografia l'hem tingut guardada des del dia que el meu marit es va morir. Però he decidit que ha arribat el moment de tornar-la a penjar. Per què? Sisplau, Dom, fes el favor de mirar-te bé la foto del teu pare amb uniforme i estic convençuda que ho entendràs. Escolta, Dom, entenc perfectament el que sents pel beisbol. No pels Giants, des que es va morir el teu pare, que sé que te l'estimaves molt. Però vull que sàpigues el que em va dir abans de deixar-nos. Em va dir que volia que quan arribessis a 5è fitxessis pels Giants perquè volia que ens ajudessis a tornar a guanyar la Lliga. I jo li vaig prometre que faria el possible perquè el seu somni s'acomplís. Si el meu pare fos viu no m'ho pensaria ni dues vegades per fitxar pels Giants. Seria el nen més feliç del món llançant pels Giants. Però... vull que me'l tornin. Que em tornin el pare. Vull que em tornin el meu pare. Espera't un moment, Dom. Deixa'm que t'expliqui la veritat. El teu pare, en Yumeto Shinjo, va deixar els Giants perquè es va lesionar l'espatlla en un accident. En un accident? Mentida! No, és veritat, Dom. Les conseqüències de l'accident van ser molt més greus que no pas la lesió d'espatlla. I al final es va morir. No m'ho crec. Dom, vull que vegis una cosa. Un uniforme dels Giants. El teu pare tenia preparat aquest uniforme per tu feia molt de temps. Papa! D'entrada, a mi tampoc no em feia gràcia la idea de fer que un nen jugués a beisbol professional. Però el teu pare em va dir, saps per què li vaig posar Dom? Perquè vull que faci de llançador pel Giants al Tokyo Dome. I estic convençut que en Dom entendrà els meus sentiments perquè és el meu fill. També em va dir, estic segur que en Dom farà realitat el meu somni i ajudarà els Giants a tornar al capdavant del beisbol japonès, a tornar a guanyar lligues passi el que passi. Tinc molta confiança en ell i l'he entrenat a consciència perquè pugui arribar a ser el millor jugador de tots els temps. Entesos, ho faré, papa. Llançaré pels Giants, papa. Llançaré el miratge de neu especial del Dom. I faré que els Giants siguin el millor equip de tot el Japó. Fill meu. Ets el millor, Dom. Enhorabona. En Dom Shinjo ja és dels Giants. Au, vinga, doncs. No perdem més temps. Anem corrents cap al Tokyo Dome. L'entrenador en fugita, els seus ajudants Yankiyoshi i Nakahata es moren de ganes de posar a prova el teu miratge de neu. Vinga! Els demostraré de què sóc capaç amb el miratge de neu. Deixa'm Kiyoshi Nakahata un bon nanàs amb el teu llançament màgic! Et demostraré que sóc capaç de fer-ho, papa. Et demostraré que el llançament màgic que em vas ensenyar, el miratge de neu especial del Dom, funciona a la perfecció al Tokyo Dome!